Hola, sóc la Carmina Ontiveros i us dono la benvinguda des de la Seu d'Ullastret al Museu d'Arqueologia de Catalunya, la ciutat ibèrica més important del nostre país. I avui farem un cistell com en època ibèrica. Abans de començar a fer el taller, veurem les plantes que podem trobar en aquesta zona d'aquí, que serien totes aquestes plantes d'aigua dolça, que podrien fer doncs, els cabassos, els cistells, estores o sandàlies que solien portar en època ibèrica. Trobaríem la balca, que és aquesta planta que hi ha aquí. Trobaríem el vímet, ja fos pelat, que seria aquest d'aquí, o sense pelar. Després també trobaríem l'espart, que és una altra planta també molt típica d'aquí, i la trobaríem en dos formats. Seria l'espart sense picar, com el veiem aquí, que és molt més arrodonit, i l'espart picat, que seria un cop el piquem a terra, queda molt més groller i seria per teixir-lo d'una manera diferent. Nosaltres, la planta que utilitzarem, serà la mèdula, que és aquesta d'aquí, que la podem trobar a esparteries o en botigues especialitzades i ens serà molt fàcil de poder fer el teixit. Aquí tenim el material que ens farà falta per fer el taller de cistelleria. Serà la mèdula, que és aquesta planta d'aigua dolça per poder teixir. Seran 6 seccions més petites, una secció una mica més llarga, les estisores i les nostres mans. Ara, per començar, la secció més llarga i les estisores no ens faran falta. Per començar, agafarem les 7 seccions i les dividirem en 3 i en 4. Farem una creu, posant les 3 a baix i les 4 amunt. Agafarem la secció llarga per començar a teixir. La secció més llarga la col·locarem en diagonal per poder abraçar totes les seccions i teixir. Anirem fent a dalt i a baix durant 3 voltes. Un cop hem fet 3 voltes, ara ve el moment de començar a separar. Totes i cada una de les seccions les començarem a dividir de 2 en 2. I per començar a fer-ho, recularem dividint-les. Agafarem 2 per la part de baix i 2 per la part de dalt. Agafarem les següents i farem 2 per la part de a baix i ara 2 per la part de dalt. Un cop més, agafarem 2 per la part de baix i 2 per la part de dalt. I un cop estan dividides, ja és seguir. De 2 en 2. A dalt, a baix, a dalt, a baix, a dalt i a baix. I així anar fent. Un cop hem arribat aquí, podem veure que ja tenim el cul del cistell fet. I a partir d'aquí podrem començar o apretar per anar tancant i anar fent la forma del cistell o deixar planer i fer una panera. Els cistells, al igual que les estores, els cabassos, les sandàlies, es feien totes amb les plantes d'aigua dolça, l'espart, el vímet, el jonc, i així és la manera que podien fer doncs, per transportar els cereals, per calçar-se, per fer-se els calçats o per inclús fer les estores de casa. Ara, un cop hem arribat al final, necessitarem una altra mèdula llarga i el que farem serà, deixarem tal i com està la peça, l'orientació i el seguit que feia, la distància que feia, adjuntarem l'altre així i seguirem fent a la mateixa direcció que anava fent. La primera volta aguantarem amb els dits, però la segona ja quedarà completament aguantada. Un cop després acabem, tallarem aquestes parts i ja no es veurà res.
Les plantes aquestes, per poder-les treballar, primer s'han d'extreure del seu medi natural, a l'època i a la temporada que toca cada una d'elles de les plantes. El vímet, el jonc i la balca, cada una tenen una temporada diferent, i un cop s'extreuen, després es poden deixar secar. En el moment de teixir-les, és molt important d'aquestes plantes, aquestes peces, tenir-les en remull amb aigua per poder-les treballar. Si no, es trencarien o es podrien doncs, esquerdar amb molta facilitat. En canvi, ara, com que estan molles, es poden doblegar sense que s'arribin a trencar. I és això que ens dona la facilitat i la flexibilitat per poder-les teixir. Jo estic fent sense apretar, així es podeu anar veient com va creixent el cistell, com si fos una panera. I després, al final, farem un dels acabats que solem fer amb les escoles. Agafem una altra peça. I tal com hem fet abans, agafem la peça, seguim la direcció i la dinàmica que feia i anem seguint. Un cop hem aguantat, després ja ens segueix. Si us fixeu, per treballar necessitem una miqueta d'espai per anar teixint, no enredar-nos amb tots els travessers. Un cop arribem al final i tenim la peça feta, podem veure que després, com que és moll, nosaltres la podem acabar de dominar i apretar per donar-li la forma desitjada. Ara el que farem serà aquestes peces, per poder fer la terminació i al final del cistell, o en aquest cas de la panera, tallarem un trosset per poder-los anar clavant per aquí pel mig de les seccions. Treballarem amb les estisores, tallarem un trosset petit i tal i com acaba, vindrem cap aquí i ho clavarem aquí dins. Així el cistell quedarà acabat. Totes i cada una de les seccions que ens queden ara aquí dividides, el que farem serà tallar-les totes a la mateixa mida per donar-los unes voltes com a l'acabat final. I el que farem serà, farem això, agafar-les totes, amb les estisores tallarem així a la mateixa distància, i un cop ja totes estan a la mateixa mida, una secció, la que està a la dreta, anirà cap a l'esquerra. La que està a l'esquerra anirà cap a la dreta. I així successivament, fins fer totes i cada una de les seccions del cistell. Amb aquest acabat, ens donen aquestes voltes que li donen aquest aspecte una mica més divertit. Aquest d'aquí té que anar aquí i així es queda el nostre cistell panera. Si us fixeu, ens queden aquestes punxes que sobresurten. Si volem, les podem acabar de rematar una miqueta.
I així és com queda la nostra panera d'època ibèrica. Aquí tenim una de les reproduccions de la panera que podien fer els nostres avantpassats, els íbers. Us animo a que vosaltres també pugueu fer a casa, però que us animo és que vingueu aquí, a la seu del Museu d'Arqueologia d'Ullastret, a fer-la amb nosaltres, amb les activitats familiars. Fins aviat!